No són bons temps pel Manlleu, que porta 3 partits seguits amb derrota. Aquest diumenge ho va tornar a fer contra l'Escala, un molt bon equip que mossega al mig del camp i aquest primer gol n'és la prova. Hem vist l'assistència de Laminos per Ignasi Masó, que bat el porter local. Això passava al minut 6 de la segona meitat. I el segon gol vindria no molt més tard. Continua la pressió i el domini visitant, el domini del Futbol Club L'Escala, i veieu aquesta centrada des de la banda esquerra al misto de Denilson, que no encerta, i qui no falla al colpejar la pilota és Jaiba, que tradueix el domini visitant amb el segon gol contra l'equip de Manel Sala. Vuitena jornada del subgrup 1A de Primera Catalana, Llagostera B 2, Lloret 3, Tona 2, Bescanó 0, La Jonquera 0, Palamós 1 i Manlleu 0, L'Escala 2. Lidera la taula el Tona amb 17 punts, seguit del Llagostera B amb 16, i la tanquen el Vic Riu Primer amb 7 punts i la Jonquera, que encara no ha puntuat. En quant al subgrup 1B, aquests són els marcadors: Sabadell Nord 3, Rubí 1, Parets 0, Júpiter 1 i Unificació Llefià 2, Mollet 0. La taula classificatòria dona com a líder de moment a l'Escola Esportiva Guineueta amb 16 punts i 6 partits jugats, seguit de l'Unificació Llefià amb 15 i 8 partits jugats. Tanquen la taula el Sabadell Nord amb 8 punts i el Parets amb 3.